pues, el més gratificant és que els pacients recuperen la salut bucodental i així puguen també recuperar la seva confiança i la seva autoestima, clar, els poder somriure. Pues l'empremta que ha deixat jo és confiança, professionalitat i sobretot rigor i passió amb els tractaments que realitza. Tenim tecnologia a punta, utilitzem ortopantos, teleradiografies i tags per a ajudar-nos en el diagnòstic, per a ser un diagnòstic assertiu. A més, tenim també una càmera intraoral per a poder explicar-li al pacient els tractaments o les seves necessitats bucodentals i també tenim un escàner intraoral que es fa tindre una comunicació més directa amb el laboratori. Ante tot, vull donar a Instituts Odontològics les felicitats per la seva trajectòria i èxit en les noves apertures de clíniques dentals. Enhorabona.